Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Good morning and welcome to Barcelona and to this meeting. Moltes gràcies, Jaume, per les teves paraules i molt especialment per recolzar aquesta iniciativa. I voldria dir que aquesta significació, la importància d'aquest recolzament, òbviament, tant pel que fa a donar recolzament a aquells professionals de la salut que tenen una especial sensibilitat i compromís cap a la salut global, bé sigui a través de la cooperació, a través de la recerca o a través d'iniciatives de translació, però també voldria destacar el important paper que ha tingut i que ha de tenir, ha de seguir tenint el col·legi en compartir com a membres en plena credibilitat de la societat civil, com a impulsors, com a motors, com a sensibilitzadors al voltant del que molts dels que estem aquí compartim, que és que no es pot avui dia no es pot parlar i pensar i actuar al voltant de la salut sense tenir una visió global. Som un món creixentment interdependent, som un món creixentment petit, som un món creixentment complex i és positiu o hauria de ser positiu per tots ampliar una mica la mirada davant dels reptes de salut global, que ja no són o que són cada vegada menys uns reptes nord-sud, sinó que són uns reptes del conjunt del planeta. I quan dic del planeta, fins i tot incorporant, com sabeu, com darrerament s'està incorporant aquesta visió de la salut del planeta com a un element fonamental per la salut de la població. Per tant, que poder contribuir com a membres de la societat civil i com a professionals plenament respectats en la societat en anar introduint aquesta visió de la salut, del sistema de salut i del compromís del conjunt de la societat al voltant d'aquests reptes és fonamental. Deixeu-me simplement dir, sumant-me als agraïments a tots els que han fet possible, a les institucions i a les persones que han fet possible que avui estiguem aquí, com a un punt de partida, abans ho deia, ho comentàvem, aquest és necessàriament un grup petit, però voldríem que això fos, diguem-ne, una activitat més en aquest cicle que ara comença, global també, i que és l'agenda d'objectius de desenvolupament sostenible, que és una agenda que no només interpel·la, és a dir, que interpel·la a tots els països del món i ja no els interpel·la des d'una perspectiva de cooperació, que era el que passava amb els objectius de desenvolupament del mil·lenni, però ara, a partir del 2016, per dir-ho així, ja aquesta és l'agenda de desenvolupament sostenible, és una agenda que interpel·la a tots els països i, evidentment, a tots els actors dels països. I a on s'ajunta no només salut, com sabem hi ha 17 objectius, només un objectiu, el 3, és relatiu a salut, però també implica molts altres objectius, com pobresa, com medi ambient, com justícia social, com urbanització, desenvolupament urbà, etcètera, etcètera, que també tenen directe o indirectament doncs relacions amb la salut. I interpel·la tots els governs perquè això vol dir compromisos efectius, mesurables i que requeriran prioritzacions i que requeriran en la línia del que deia el Jaume coneixement, per tant recerca, que requeriran doncs translació d'aquest coneixement a l'acció amb capacitat d'influenciar les polítiques i que requeriran també formació. I aquest és una mica el sentit d'Ice Global en aquest context. L'Institut de Salut Global de Barcelona és una fundació privada amb participació pública, fruit de l'evolució del que inicialment van començar els companys de l'Hospital Clínic de la Universitat de Barcelona, que va anar evolucionant amb la participació de la Generalitat i que sota l'impuls de la Caixa, de la Fundació La Caixa, va crear l'Institut de Salut Global, llavors incorporant també el Ministeri de Sanitat i el Ministeri d'Assumptes Exteriors per la part d'Agència de Cooperació i més recentment també l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, diguem-ne, aquesta és una institució pluriinstitucional, pluriadministracions, les tres administracions de l'Estat espanyol en aquest moment, i
com deia inicialment Universitat de Barcelona i Fundació Clínic, però a més ara recentment, i això respon en els reptes de, que deia abans de la globalització, estem pràcticament completant la fusió amb el Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental, un centre d'excel·lència català de recerca en les relacions entre els determinants ambientals de la salut, i que s'integrarà dintre d'Eix Global i amb ells dos institucions fonamentals, la Universitat Pompeu Fabra i el Parc de Salut Marc. Per tant, i això serà, es formalitzarà doncs, dintre d'escasses setmanes. Evidentment portem anys treballant i vull agrair també i reconèixer aquí la presència del doctor Josep Maria Antó, que és d'alguna manera co-líder d'aquest procés, que en el seu moment va començar amb el doctor Pedro Alonso. Entre tant, el Pedro doncs, va ser cridat, com sabeu, per encapçalar el Programa Mundial de Malària de l'Organització Mundial de la Salut, i fins aquí hem estat avançant en tot aquest procés, i el Josep Maria en aquest moment és el director científic ja d'Eix Global. Per tant, com a institució, a més d'aquesta diversitat i d'aquesta amplitud institucional, el que sobretot volem és generar recerca de la millor, és el nostre ADN i és el que diguem el nostre motor, però alhora també a través del nostre model de recerca i translació fer que aquest coneixement serveixi per canviar la realitat, i canviar la realitat vol dir en bona part influenciar les polítiques i també influenciar les accions sobre el terreny, no? I en aquest sentit iniciatives com la d'avui, sessions com les d'avui, i espero que el que es pugui anar desenvolupant també serveixi per ajudar a posar el que en el doctor de les Cueves tant li preocupa, però no només amb ell sinó a tots nosaltres, que és que quan parlem de desenvolupament, quan parlem de salut global, no només veiem una agenda, com deia abans, nord-sud, no només veiem una agenda de malalties transmissibles i de salut materno-infantil i nutrició, si voleu, sinó que ampliem la mirada també a les malalties cròniques. Per tant, gràcies per aquest compromís, gràcies per aquest impuls, i tenim per davant reptes molt importants que estic segur que molts dels actors que estem aquí, de les institucions i organitzacions en les que treballem, doncs confio que serà una manera per aproximar-nos i per anar desenvolupant, confio, doncs, acords, noves iniciatives, perquè Catalunya, com abans deia el Jaume, segueixi sent líder quan es tracta de parlar de la salut i el benestar col·lectiu. Moltes gràcies de nou.